patrulla estàtica de la policia local per detectar possibles lladres del canvi d'hora. La darrera setmana, coincidint amb el nou horari d'hivern, es van produir dos robatoris a l'interior de dos habitatges de Pinedes del Castellet. En fer-se fosc, més aviat els delinqüents aprofiten per entrar quan no hi ha ningú a l'immoble. Normalment forcen portes i finestres de les parts posteriors. Els lladres acostumen a escollir barris pròxims a vies ràpides, com la C-17 o la carretera de Caldes. La policia local creu que es tracta de grups organitzats de fora del poble. Se solen endur sobretot diners i joies, és el que hi van, van a lo ràpid. A les habitacions de matrimoni i bueno, de menjadors, és el que fan. I si hi ha alarma, doncs no els dona tant de temps, tenen entre 5-10 minuts per regirar, bueno, fan això, l'habitació de matrimoni, que és el lavabo on la gent sol tenir els diners i les joies, i és bàsicament això. Hi ha cases que no tenen alarma, potser es dediquen més temps i regiran més. La policia local recomana que si s'ha de marxar fora de casa de les 6 de la tarda a les 10 del vespre es deixi alguna llum encès o que si es disposa d'alarma es connecti sempre, encara que només sigui per poca estona. Amb el canvi d'hora també s'han produït robatoris amb un modus operandi similar a municipis de la rodalia.